Va, bona tarda a tothom. Deixeu-me començar per les felicitacions. Jo em sembla que és important donar la felicitació a l'Associació de Veïns de Sant Joan per aquesta festa del Sant Joan Florit, que ja fa tant de temps que està en marxa i que cada any se supera a l'any anterior. I em sembla que iniciatives d'aquest tipus... I com que els vincles són molt importants, també toca felicitar a l'associació Clau de Volta, perquè iniciatives en defensa del patrimoni doncs també fa falta en el poble, i la veritat és que ho estan fent a molts llocs i molt bé. Per tant, un altre aplaudiment. Dit això, com que m'ha tocat el paper de moderador, i després us explicaré les dificultats que porta avui això... Sí, fer callar el pare és molt complicat. Però em sembla que serà més complicat a nivell general. Però va, la idea seria que... Només volia començar explicant que l'altre dia passava per aquí, per la plaça de l'Olivera, la plaça Major. De Sant Mossèn Comercial. No, la de l'Olivera. La plaça petita, allà on vius tu. I se va acostar una senyora de Sant Joan, que ara no diré el nom per consolar, i me va explicar, diu, ja que parlareu de coses del Sant Joan d'abans, que sàpigues que jo una vegada, quan era molt petita, em van convidar a un casament que es feia a la carretera, a Can Donjó, una cosa així. Can Donjó, perfecte. I me va dir que sàpigues que el casament el vam celebrar a les 9 del matí, que anàvem vestits com de cada dia i que el convit va ser una tassa de xocolata i unes galetes. Sí. I això me va fer rumiar a l'hora de presentar l'acte d'avui, i jo crec que hi ha coses que els hem de tenir en compte. La primera, que els últims 100 anys han passat moltes coses i que no ha sigut una evolució, ha sigut quasi bé una revolució, probablement per la tecnologia que hi ha i perquè en els anys, aquests grups de 100 anys anteriors no hi havia tants canvis com els que s'han produït ara. Per tant, ens pot sorprendre que en un casament, li dic a un adolescent que en un casament donaran xocolata amb galetes, segurament que no s'ho creurà o acabarà amb la boca oberta. La segona cosa que també em sembla important és que la història normalment explica els fets importants, però no explica la quotidianitat, és a dir, aquelles coses que passaven en el dia a dia. I també hi ha un altre canvi respecte a altres generacions. Abans, en una mateixa casa vivien 2 o 3 generacions de la mateixa família. I què passava? Que els grans, sobretot els avis, explicaven a través de la tradició oral moltes coses de l'entorn allà on vivien en els més petits. I això creava una cadena de transmissió cultural que probablement avui, que cada generació viu en un habitatge i probablement en un poble diferent, doncs es va trencant. I no hi havia internet. I no hi havia internet. Ni televisió. Llavors, aquests dies de Sant Jordi vaig llegir un llibre d'una tal Sílvia Soler que es diu Érem tan joves, que ve molt bé per la xerrada d'avui. En un moment determinat explica que la memòria és com un cabdell de fil, que si el vas allargant, estirant, de cop i de volta van sorgint tota una colla de records que estaven emmagatzemats aquí dintre i que si no els expressessin segurament es perdrien. Llavors, avui hem convidat amb ells 4 per intentar estirar aquest fil i a veure què en surt de tot plegat, tot i que al final, també, si voleu, també podreu dir la vostra. La meva feina avui m'havien dit que era intentar estirar-los la conversa, però em sembla que serà totalment al revés, serà anar donant un torn. Per tant, això que us diré ara, amb ells encara no els he dit, però quan amb un consideri, amb la meva justícia particular, que ja fa massa estona que parla, li demanaré que deixi amb un altre. Estan representats diferents èpoques aquí, perquè hi ha gent dels anys 30, hi ha gent dels anys 40, hi ha gent dels anys 50, i fins i tot dels 60, perquè els anys 30.
D'acord? Llavors, a mi em sembla que lo important o lo interessant seria començar per els primers anys del Sant Joan de la vostra infantesa. Tots hem sentit a dir que aquí a la carretera doncs, hi havia l'escola de Sant Joan. I probablement els vostres primers records són d'aquesta escola en què Tots hi vàrem anar-hi. tots hi vau anar-hi. Llavors, Però jo hi vaig anar abans de la guerra. Sí, perquè tu tenies la senyoreta Samí, No, que primer era la la mare senyoreta... del Torner. Que no, primer la senyoreta Rola. No! La No! Rola nosaltres. No, la Rola, la Dolors i en Rotges van venir després. No, La senyoreta Samí era la mestra de la meva mare. No podies anar tu amb en Rotges. no vaig anar. escolteu-me, un moment. Perquè ja heu vist com va la cosa, Doncs farem una cosa, com que pot haver-hi diferents versions, no ens interrompirem els uns als altres Vale. i el que farem serà començar per un, li donarem un torn de temps i després un altre. Si t'assembla bé, Sí, home. comença la Nuri per anar. Nuri, la teva escola, explica'ns La una meva mica. escola, jo tenia el primer llibre que vaig tenir, era un llibre que les cobertes eren blau marí, hi havia uns nens, i se deia L'estrella. Ah, mira. I m'agradava, que m'agradaven, però, esclar, al cap de seguit va venir la guerra, perquè jo tenia 4 anys quan va estallar la guerra. I, esclar, després, sí, jo vaig obrir, però no va servir més. No va servir més, aquell llibre. Però, després, ja va ser una cosa diferent, perquè vam estar jugant a dins, i com jugàvem en el pati, i venia la senyoreta Samí i el seu marit l'acompanyava perquè treballava fora, per això va tenir 5 o 6 criatures. Sí, en Torner. Sí. En Torner, el pare del pintor. I nosaltres... Està tancada l'escola algun temps? Sí, per la guerra, 2 anys? durant la guerra, fins que va ser. Continua. I com la senyoreta Samí l'acompanyava el seu marit, es feien petons. Ah, mira, que bé. I nosaltres ho trobàvem tan gros, miràvem en allà, en els vidres, i mira, ho disfrutàvem. Però al pati, primer jugàvem en el pati, després, passada la guerra, vam jugar a la carretera. No passaven cotxes. I quan vam jugar en el pati, hi havia el safareig que hi rentaven el senyor Rotges. I s'hi va negar el germà gran de la Siseta de Cal Ferrer. Això no ho sabia. Hòstia, Sí, s'hi va negar en aquell safareig d'allà al pati. Nuri, ara en Josep, va. Bueno, jo vaig néixer després que la Nuri. O sigui, els meus primers mestres va ser el senyor Rola, com ha dit ella, i el senyor Joan, després. Un de Palafrugell, que anàvem d'excursió sempre a Calella de Palafrugell. El meu record més de la infància va ser quan va venir el rector del poble, o sigui, mossèn Gaspar Bosch, que tothom el coneix, no? Perquè té un carrer del poble, etc. Jo devia ser una mica més espaviladillo, però crec que no, perquè un dia vaig trobar la senyoreta Rola i em va dir, escolta, com ja érem grans, em va dir, escolta, m'has fracassat, Dic, per què? Diu, cony, em pensava que arribaries més amunt, Llavors, em van donar un paper i un ram de flors i vaig anar a rebre a mossèn Gaspar. Aquest senyor va estar aquí molts anys, ja sabeu, des que jo tenia 7 anys fins que en tenia 18. Amb la Cristina, la senyoreta Cristina, la més Jordana, i la Carmen, que es va casar amb en Miquel de Correus. Molt bé. I ara m'he fixat que la rectoria, malauradament, està tancada. Sí. Bueno, és igual. En aquesta rectoria hi havia aquest senyor, aquest capellà, que va fer molt pel poble perquè era un senyor saurí, que buscava aigua. Llavors me treia de col·legi i deia, anem a casa d'aquest pagès a fer un pou. I anàvem en aquell pou, bum, bum, bum. Bueno, aquest home es va anar fent famós, i un capellà de poble de res ha arribat a tenir un carrer en el poble. Me'n recordo
del salpàs. El salpàs era una cosa que es feia per anar a beneir totes les cases de pagès i no pagès, del poble, que tiràvem sal allà. En els escolans, a vegades a les cases de pagès ens deien jugueu per aquí fora, i el capellà se'n anava dins a parlar amb la mestressa un rato, no sé. Al cap d'un rato ens deien, ja podeu venir. No diguis malament. Ja hi reduri. Va, Angelina, te toca. Jo què, per lo de la plaça? Per lo de l'escola. De l'escola. Jo vaig anar a l'escola, també de Sant Joan, a la carretera. Hi havia la senyoreta Rola, després passàvem una miqueta més grans, La senyoreta Dolors, i ja està. I després s'acabava. I després jo me'n vaig anar, hi havia els nens, que els nens anaven a dalt amb el senyor Roches, que ell hi vivia el senyor Roches, i després ens vàrem anar, jo me'n vaig anar a l'acadèmia Villa de Palamós. Sí. Otro sitio. I ja està. I a la meva escola. Explica que anàvem els nens... Els nens anaven a dalt i les nenes anàvem a baix. Jo anava amb la roba. I sortíem a darrere, aquí hi havia el pati, i no hi havia vàters. Però també hi havia dos patis. Hi havia un excusado, dèiem l'excusado. Sí. La senyoreta ens deixa anar a l'excusado. Saps què era això? Un forat, ens el teníem d'enfilar allà dalt. Però per tot. Per tot, bueno, jo parlo i ja està. I les nenes anàvem a darrere, al pati. I te'n descuides d'una cosa, que hi havia unes rates així. No, això també. I Hòstia. els nens sortien, i després sortíem a baix per la carretera, que passava el tren. Sí. Que passava el tren El tren i després es va jugar molt de temps a la carretera. a la carretera. I jo això que... recordo també de Jo vaig néixer l'any 47, I la passada la guerra, que hi havia el doctor Marcillac, que vivia davant, davant. i l'Espardenyer, L'espardenyer, que no venia Espardenyer si no eren menjar. en Francisco. Francisco Doncs, Forner. espera't, com era tot de la família Pijaume, de la meva cunyada. Ah, carai. Tot allò era d'ella? De l'Alfonso. Jaume, sí. No, el meu cunyat Abans. no, era... Abans. D'ella. Era d'ella. D'ella, sí, home. D'ella i l'Anita i el de Regincós. Sí. Tot aquest carrer que vivia en Pere Vilardell. Pere Vilardell. I després hi vivia la Beba, La Genoveva. Genoveva Patrac Labrador. i a baix, doncs, quan hi vivia el doctor Marcillà, Sí. tenia una germana que no estava Ah, bé. no, això no me'n recordo. I un dia a la nit la buscaven molt, la buscaven i no la van trobar. I com van anar els nens al col·le, com que per la guerra hi havien entrat i havien trencat totes les estanteries d'un armari, els nens van veure que sortien uns peus d'aquell armari. Ai, pobret. I era aquesta germana del doctor Marcillà, Doncs això no me'n que es recordo. havia amagat tota la nit allà. Li toquen en Pere ara, va, què te'n Bueno, recordes de la l'escola? veritat, hi vaig anar-hi molt poc, però varen ser aquells anys que, els anys 55, 56, potser al començament del 57, que es varen tallar els plataners Sí. de la carretera i es va treure la via del Via del tren. Jo anava a col·legis amb la senyoreta Rola, igual que l'Angelina, jo els veia amb elles, l'Angelina, la meva cosina, Anita. la Núria Farot, bueno, en fi, Totes totes les que Sí, d'allò. Sant Joan. I bueno, era una escola de poble, bueno, ja sabeu, l'any 50, 51, 52, 54, encara se sorgien els mitjons i es sorgien els calçotells i els llençols, saps què vull dir? Vull dir, tenia l'àvia, Que se'n deia una escola rural. escola rural. I la nostra àvia, Els nens ensenyaven a plantar patates i a les nenes a cosir mitjons. sí, la seu... I que féssim les peles molt fines de les patates, me deia la meva mare, per aprofitar bé la patata. Ja que parlem de patates, I com ens anàvem a rentar en segon a poc i més fretat. doncs ja que parlem de menjar, ara quan estàvem aquí abans d'entrar, a la Nuri se li ha acostat algú i li ha dit, carai, diu, què menjaves quan eres jove? Diu, perquè t'has fet gran i la veritat és que no sembla l'edat que tens. I ella ha contestat, això és el farro que vaig menjar. Segurament que avui en dia la gent no sap ben bé què és el farro. Què es menjava? Què es menjava en aquella època? No, bueno, Mira, te diré, jo per la guerra, la meva mare va fer el menjar per 3 soldats del Molí de Vent, que un se deia Faust,
l'altre Graners i l'altre era Martí de les Compres. I no la pagaven a la meva mare. Li portaven el subministre i amb el que portaven ens atreia algun plat per nosaltres. Però, quan era el vespre, venia un oncle de la meva mare, del Còrsega i el Sardenya, ens portava caminant allà dalt a Can Grassot, a les trinxeres, caminant, i la meva mare es quedava a donar menjar als soldats i a les 12 de la nit pujava sola a les trinxeres. Aquests soldats, com me veien a mi, que jo sentia les sirenes i corria de pressa cap al molí de vent, m'agafaven a coll i me portaven en el refugi. Vull dir, uns temps, imagina, petita, a peu a la nit, cap a les trinxeres a dormir. I quan varen entrar els nacionals a Can Grassot, a casa de la senyora Anita, aquella plaça, va quedar plena de soldats i de mulos. I va venir un soldat amb una linterna a dins del refugi, me'n recordo com si fos ara, i va dir amb la linterna: «¿Quién hay aquí?» I la mama, pobreta, que encara no sé si li va ocórrer de dir-ho en castellà, «Somos nosotros, que tenemos miedo de la aviación. Pues salid todos, que no hay más aviación». I això que veiem a la tele és el que va passar. La meva mare un matalàs aquí, jo que era la petita aquí i la meva germana allà, i vàrem anar al Figuerà a dormir a Can la tia Pelona. A Can la tia Pelona, que era una tia de la meva mare, l'Arturo Castelló, l'àvia de l'Arturo Castelló, la Roser d'en Palet i la Victòria de Cal Sereno. Bueno, vam dormir en allà i a la nit se va sentir les gallines, els pollastres, tot estava esverat. I és aquests soldats que havien de menjar. I replegaven tot el que trobaven. I al dematí, quan va ser el dematí, la meva mare va dir: «Ara nosaltres ens en anem a casa, perquè aquests entraran». I efectivament, vam anar a dormir a casa i ens vam posar a dormir totes tres al mateix llit i a mitjanit se va sentir amb un pal a la porta de la barberia. Pom, pom, volien esbotzar. I la mama va sortir al balcó i quan va dir que estava ocupat, vam dir, doncs, res, se'n van anar. L'endemà totes les noies grans de plaça, l'Emília Ricard, la Ninon, que vivia aquí, que ja li he explicat amb ell. Doncs aquestes totes varen anar al moll, que eren allà on van tenir parada aquests soldats. Però, mentrestant, a les cases que estaven buides, varen entrar i s'ho varen emportar tot. I a més, d'entrar, sé que es van posar al llit en una casa amb una noia. Carai, Hem dit que no explicaríem segons què, Continuem. A veure, què menjaven a Can Boira quan eres petit? Ell bé, eren de Cal Fesol. Com a Pere. No, hi havia dos tipus de menjar. Un moment. Jo no vaig viure això de la guerra perquè era petit. El meu pare va posar a la presó, etc. I la meva mare es va anar a refugiar a Cal Fesol. A Cal Fesol era una casa de pagès, com totes les cases de pagès. En aquell temps tenien, s'autoalimentaven una mica de tot. Tenien patates, per tant, molta gana no van passar, perquè alguna cosa hi havia galliners, hi havia conills, hi havia una mica de tot, i ens van anar guardant allà fins que vam ser una mica més grans. Sí que me'n recordo que amb el meu germà feien campionat de menjar farro. Una cosa que dius, ara ja no existeix, el farro sí que existeix, perquè aquí a la canya el lot fan el dia del farro.
I jo vaig anar-hi, Jo havia menjat. per veure com ho menjaven el farro avui dia, que no és el mateix que abans. Ara, I Josep, digues que hi posaven i feien cua a la gent, com mataven algun porc, que els hi donessin un Brou. pot de brou bufat bueno, per el posar una mica en el el brou farro. bufat és un gruix que queda en la carn de perol. O sigui, quan mata un porc, tot es tira amb un perol amb aigua i va allò, va bullint, Va bullint. i fa una capa de greix i carn, que és així que se'n diu el brou bufat. Això se recull amb una gerra i llavors es posa una cullerada doncs, amb un plat de patates i col, amb un farro i tot això. Bueno, el farro és una farina de blat de moro, que tots sabeu, i en aquest temps era una de les coses que alimentava el poble. Es feia pa de farro, es feia farro a totes hores. I llavors, com que queda molt espès, us dic això del campionat perquè fa riure en el sentit de que amb el meu germà fèiem el campionat a veure que quedava el plat més net. I com se fa? Doncs mira, poses el plat així, agafes una cullerada i allò va baixant. Una cullerada, i amb cuidado, l'última cullerada la tens que endevinar que allò caigui dins la cullera. No? I llavors quedava el plat com si s'haguessis acabat de rentar. Bueno, això va ser ben bé com acabat de la guerra, va arribar el meu pare ja, doncs jo tenia 5 anys, vam anar a viure en una altra casa, va haver-hi més feina, i bueno, i vam sobreviure. No vaig ser dels que més gana vaig passar, hi havia companys al col·legi que sí, de veritat passaven gana. Jo vaig anar a una casa que el 2017 va morir la Madalena Sala, i vaig anar a jugar i me va dir, Nuri, vols que t'ensenyi allà on tinc amagat el pa? Dic, què dius, on tens amagat el pa? El tall de pa de farro que ens donaven de racionament. A casa ningú sap allà on tenim el pa perquè ens el menjaríem un de l'altre. Però tot això era passar la guerra o amb la guerra? No, era amb la guerra. I la meva germana, també amb aquesta colla de la Ninon, la Ricard, quan van venir aquests soldats, van anar a parar, que no ho he acabat de dir, en el moll, i la meva germana va seguir tota gent gran, i la Maria de Can Madí. Sí, la Maria Madí. I, noi, va venir a casa contenta, va portar un sac així de pa blanc, rosegons, dels mulos. Espera't. Mama, goita, què porto? Menjar pesconís. Espera't. Al cap de 2 dies la meva mare, on t'és, querida, que has posat aquella bossa? Ens ho havíem menjat tot. Perquè sempre me deia, tu no saps què és el pa blanc, és el pa de farro, perquè el meu pare, quan va venir a la guerra, en Downis, de Can Ricardo, li deia, Plana, quan acabis d'afaitar, vens que m'ajudaràs, perquè el pa de farro eren unes llaunes així i amb una cosa feien un raig, i això era per cada persona. I allò es havia de treure perquè s'enganxava. I en el meu pare no el pagaven, però li donaven totes les que es trencaven. I esclar, ens anava molt bé. Angelina i tu. Angelina, vosaltres que ja sou d'una època posterior i tal, que ja es començava, diguem així, a menjar més bé. Sant Joan, tot i ser a prop del mar, entenc que tenia una tipologia de cuina més basada en els horts i en... Sí, menjàvem el que teníem a l'hort, a casa teníem un hort. Allà sota. A sota, o sigui, sota el col·legi. Teníem un hort i mira, patates, fesoles, tot, enciam, tomates, tot el que hi havia. I menjàvem d'això. Teníem gallines a casa meva al pati, conills i un porc. Vàrem matar un porc. Teníem una quadra i també vàrem matar un porc. I menjàvem això. Perquè de carn no menjàvem gaire. Jo, a Cala Faustina, a casa vostra, a Cala Faustina, la Faustina i en Quimet, anava a comprar 3 unces de colònia. Venia colònia. I me deia la Faustina, què has menjat, maca, avui? Jo deia, carn. I me deia l'endemà, què has menjat, maca? Carn. I me deia, cada dia menges carn. I la meva mare me deia, digues que has menjat carn. Cada dia menjava carn. Sí, la meva germana també el deia, la Pasquala. Sí, la Pasquala. I jo no sabia dir mentides. I ella sempre li deia, ai, sí, hem menjat allò, hem menjat tot. No menjàvem, però deia carn. Pere, tu què, va? No res, la meva època és diferent, no? O ja anaves a Cala Bruta, llavors? Quasi.
Quasi, Pere. Hi havia dos tipus de gent. El pagès i el pagès gros, com érem nosaltres en aquella època, que mai va faltar de res, abundància. Al revés, l'any 47, com hi va haver la gran nevada, la nevada més grossa que hi ha hagut aquí, Sí, l'any que vaig néixer jo. va ser l'any 47. La nevada, sí. Doncs a casa meu, que vivíem aquí, on tenim jo ara, el porxo allà on hi ha l'exposició, allà teníem de tot, patates, tomates, allò. I feien cua, cigrons, llenties, meu pare feia tot. Perquè a part dels horts que teníem, que vam compartir amb el meu tio Met, el tio Met, en Met Fresol, que tenia una part, tenia 5 vessanes, nosaltres 5 més, però després teníem llogat un hort a la Tribana, un altre hort aquí al Pont de Ferro, un altre hort, o sigui que m'anàvem d'allò. Va arribar un moment que tenien 3 cavalls, 8 vaques, 300 gallines, 25 porcs i allò. I clar, nosaltres, què vols passar gana? La nostra àvia, tenia minyona, La nostra àvia tenia minyona, Sí, i tant. L'escolàstica Llagostera Puig tenia minyona. Però també val a dir, pobreta, que no estava gaire bé de salut. No, clar, home. Clar. Escolàstica Llagostera Puig. No me'n recordo d'ella, Deixeu-me... Doncs menjàvem de tot, vull dir, matàvem el porc, matàvem d'allò, i a més, per dir del meu pare, moltes d'allò, hi havia gent que passava autèntica necessitat, i aleshores el meu pare li deia, ja el trobarem. I ja el trobàvem, jo què sé, venia 2 dies a treballar a l'hort i ja havia pagat, saps? Vull dir que era... Encara que jo sóc dels anys 60, però hi havia encara reminiscències de tot això que expliquen. Perquè jo, per exemple, a casa recordo un parent gran que quan fèiem arròs a la cassola, primer es menjava tot el tall i després deixava l'arròs pel final. I quan li preguntàvem per què, sempre deia, per si toquen les sirenes hi hem de córrer. I ja feia temps que no tocaven les sirenes. Però aquell record hi era. Exactament igual que tot el que és la política de l'estalvi i del guardar el menjar, que ara llancem quantitats de menjar impressionants. L'àvia Fasola, per exemple, recordo que menjava rampoines el divendres. És a dir, tot allò que havia anat sobrant durant la setmana ho guardava en una nevera amb una barra de gel allà dintre i el divendres es menjaven rampoines. Nosaltres no hi anàvem mai els divendres perquè no ens interessava. Hi havia una cosa que es va donar molt durant la guerra, inclús després de la guerra, que era el contrabando. Jo me'n recordo no, la meva mare m'explicava que agafaven el tren, s'anaven a Torrent a portar ous i a canvi venien amb altres gèneres, saps? I ja que has parlat d'en Donjó, te diré que en Donjó va estar aliat amb el contrabando de tabaco, junt amb altres que no diré el nom, que ara tenen molts de calés, i això sí, te puc dir, que en Conrado, després per borrar les petjades, hi feia passar el ramat, aquí a Capgròs. I la Guàrdia Civil la va enganxar en Donjó i ella va fotre una palissa que no el va matar de miracle. No, però ja no va viure gaire. No va viure gaire més. Molt bé. Va lligar amb un arbre i el van palissar. Sí, el van palissar, però... Però sempre passava a la mateixa hora per plaça, per davant a casa, perquè s'anava a la mateixa hora aquí a la Pineda d'Angola. Sí, per aquí dalt feien d'allò. Pobre home, li van fombrar molt fort. Bueno, va, en quedar que no ens ficaríem amb embolics, per tant aquest tema passem. Fora. Molt bé, hem parlat de la infantesa i de cop i de volta doncs entrem en l'època del festeig. Creixem una mica més. Val? I llavors entra tot el tema d'anar al ball, i m'explicava la Núria abans, és que amb la Núria hem parlat una estona abans i m'ha anat explicant ja moltes coses. Me parlaves dels llocs allà on anàveu a ballar la gent de Sant Joan per la festa major i les... Allà on hi ha el sindicat no estava tan construït. I al costat hi havia els palcos i al fons hi havia l'orquestra i nosaltres ballàvem a baix. Me'n recordo que jo baixava, que me'n vaig anar cap al ball i venia darrere meu
una colla de noies, la Lola de Can Tartó, que no sabeu qui és. Una La Lola de Can Tartó? Jo sí. Sí, i tant. I tant. Sí, però com que es va casar i va anar a viure a Palafrugell. Sí, però la la Lola de gent Can no Tartó, una germana d'en Tartó. Això. Ai, home. Doncs una colla i jo anava i, esclar, allò m'havia fet gran i ja feia goig. I jo ho No sentia. m'ho diguis, no m'ho diguis. I jo vaig sentir que deien, guaita, aquella nena que no volia res i guaita-la. Quina noia, jo vaig sentir-ho, que parlaven de mi. Però era molt maco, perquè també hi havia, després hi va haver un capellà, mossèn Josep, que en allà al sindicat hi havia un tablado i fèiem teatre, els pastorets també. I la meva germana, que era molt trempada, doncs, com algunes posava malalta, li feien fer el seu i el d'aquella. I van dir, mama, me vindreu a veure demà? Diu, si tota la nit que enseges ja sabem el que faràs. I jo era molt petita i vaig fer de pastoreta. I vaig dir, como soy la pastorcilla más pobre de la montaña, os traigo de mi cabaña un moreno panecillo. Carai. Molt Molt bé. Quina memòria. Va, Ho puc explicar? Sí. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Això Puc explicar? era un nen. Ai, ai, ai. A veure, jo vivia en un carrer, al carrer Major de Sant Joan, i al costat, bueno, ja sabeu que la noia més guapa del poble ja sabeu qui és. No cal que us ho expliqui. No, la meva germana. No. Totes dues. Us van posar una porqueria de senyora. Sí, sí. Jo tenia 14 anys i ella en tenia 18. No us diré qui era. No, no. Bueno, aquesta noia, jo, esclar, a 14 anys la mirava i semblava la Marilyn Monroe d'aquest temps. Sí. Esclar, jo anava allà mirant i ella me cridava, saps? Oh, Ai, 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 ai. I me llegia les cartes del nòvio que tenia la Mile. això és veritat que li llegia. Ara que te cridés, no. Perquè tu només veies que quedava sola, que ja te tenia allà. Jo, Ai, que sortirà era clar. el primer amor de la meva vida. però hi havia com un, no hi havia com un sistema de carnets. Ah, Que... sí. Bueno, això era després, això era una altra cosa. Ah. Quan anaves al ball, Sí. les noies... Teníem un llàpid i un paper. Les noies portaven un llapis i un paper i te deien, bueno, ballarem aquest. Si la noia t'agradava, miraves de ballar-hi quantes vegades més millor. Però perquè la camarilla no diguessin res, perquè les àvies estaven allà mirant, apuntaves, bueno, ballarem el 2, el 4, el 6, el 8 i coincidirem en aprendre. A Can Nones, un soldat. Per sortir del ball, No per res, No. però per sortir del ball. El vaig era palamós, això, Sí, això era el que sí. El cort, Però aquesta edat que parlem ja Sí, passava, sí. és una mica més gran. Però amb mi no ballaves. Ja. Ah, no? Ai, Esclar que no, perquè tu tenies 18 anys, jo tenia 14. I vas ballar amb tu. Això no impedia... Angelina, a la plaça què passava? Perquè has viscut tota la vida... fèiem la festa major, i què hi una havia? festa major molt maca. I a la nit, que posàvem mantes a terra, perquè esclar no hi havia televisió, Ah, no? i jugàvem a cuita-amagar. Cuita-amagar. Bueno, tu eres més gran, I jo era anàvem a més cal xupeto. Clar. Sí, jo cal xupet no hi anava. Ah, Jo cal la Lola, a veure, cal la Lola Camila, a veure la televisió, perquè la primera televisió que hi va haver-hi allà a la plaça. Que la Lola. Sí, Cal la Lola. La Lola. I tothom a veure la i televisió. jo anava a guardar els bessons Sí. amb la Núria Masferrer, i el seu pare de la Lola era un que venia leche condensada del niño. Ah, sí? Sí, no me'n recordo. I la Lola Camila, que va tenir els bessons, En Perem i en i en Fortunat, es posava a dalt, allà on hi havia les orquestres del seu pare, que era director d'orquestra, hi havia 2 pianos de cola, i ens posava aquestes olles i no, noi, com tinguin gana ja els hi podeu donar llet, o
sempre continu, i nosaltres no Diràs, paràvem amb les diràs. rimes Ferrer, tant del Sequera i Llet condensada. Angelina, explica el que hi havia a la plaça, què passava, a la festa major i A tal. la festa major, bueno, després van fer una festa major que hi havia un manúvio, I sí, que la Lola el va llogar-lo i tota la gent, bueno, i a més, servíem, o sigui, servien els homes d'allà, servien la beguda i anàvem a beure i anàvem a ballar. I era una festa molt maca. La festa, això que la plaça fa així, però bueno, ballàvem tant si feia així com si feia així. Sempre es van Jo fer era criatura, però també ballava. I es van fer les sardanes sempre allà. Bueno, ja es feien les sardanes i la festa major. Però vosaltres no havíeu arribat a ballar allà on hi ha el centre dels pagesos, en aquell... Jo, Allà hi havia com una mena, feien com una mena d'embalat. jo, allà. Jo havia ballat Al sindicat. sardanes al sindicat. sindicat, sí, jo vaig Jo no, veure jo havia anat a veure allà teatre. Allà Ei. feien teatre, a la festa major feien teatre allà. Sí, Teatre aquell feien allà. era aquest capellà, El capellà. mossèn Josep. El capellà que no sabia. Era mossèn Josep, Serà que era que parlar. avisava, sí. Era, bueno, doncs aquest, havíem anat a veure el teatre. I tu abans explicaves alguna d'un circ i un moniato i Sí, no sé va què. venir una vegada, va venir un circ, Un circ. o sigui, venien a l'època de la Brema, venien els autèntics gitanos, húngaros, i s'instal·laven a sota el pont d'en Blau, on té la gasolinera ara, passava la riera, i a sota el pont s'instal·laven, i anaven a bramar, i després amb unes tendes de campanya, i després tenien un mono que el feien ballar, passaven pel poble, amb una pandereta, A la pandereta. feien ballar el mono i nosaltres els hi tiràvem d'allò. I al vespre feien circo. I Allà a jo la vaig ser plaça. amistat amb un nen, que li deien Moniato, bueno, i al vespre anem al circo, tots allà, el meu pare, la meva mare i jo allà, i en Moniato s'enfilava la corda i jo, Moniato, que cauràs, baixa d'aquí! I tothom es va fotre a riure d'allò. Bueno, això era la plaça. Tingueu en compte que la plaça encara no estava enquitrenada. Enquitrenada, sí. No, sí, Que la va fer l'enquitrenar un Sant Gaspar. Perquè Sí. l'Ajuntament No, l'Ajuntament no d'allò. La va fer l'enquitrenar un Sant Gaspar perquè anant a buscar pous, anant a buscar l'aigua dels pous, els senyors aquests de la fosca, els rics, bueno, li van dir, avui te pagarem alguna cosa. I ell va demanar, va dir, doncs me pagueu l'enquitrenat de la plaça, el carrer Major, i em sembla que era el carrer de l'Església. Sí. I prou. Va fer molt per Sant Joan. Va fer molt per aquesta Sant Joan, vegada. aquest senyor. Una de les coses que va fer més maques va ser la capella de la Fosca. La capella de la Fosca. Sí, Sí, hòstia. quan jo feia d'escolar, en principi, perquè em vaig fer 7 anys d'escolar, no un dia. 7 anys. No, sí, jo vaig fer més. El capellà i jo ja érem, bueno, carn i ungla. El primer fèiem missa als Jeroglífic de campanya. Campanya vol dir el carrer. Sí, no? el carrer, carrer, sí. sí. I quan passàvem la vecina, el capellà deia, ara passarem la vecina per fer una capella d'aquí de la Fosca. I bueno, els bitllets, bueno, anaven en... Diràs, els senyors rics. Sí, Senyors de la Fosca, tu diràs. Home, eren rics de bon. Va ser així que vaig inaugurar L'església, la capella. La vaig inaugurar Sí, sí. com a escolar. No m'hi vaig poder casar perquè me se va adelantar a Barris. Amb en París, Anava a París. amb en Lluís. Jo me volia casar a la Fosca, I però en Lluís va venir va abans. telefonar primer. Jo me vaig, Era més gran. me vaig batejar a Sant Joan. Mossèn Domingos el van matar. Domingo? No, mossèn Joaquim van matar. Sí, mossèn Domingo no el van matar. Sant Domingos Filant a Campol, Sí, no. parent de Cal Piló, no. No. El van matar amb mossèn Joaquim. Ah, mossèn Joaquim. Que el meu pare vaig sentir Sí. Bueno, estius i jo, amb en jo Grassot. ho vaig veure des de No, tu no el podies veure perquè estava... Què? El van matar a aquella església Aquí a l'Església, i sí. donava a la Que paret. sí, A casa teu. que tu dius. Era una casa A meva. l'hora de dinar, la meva mare va dir al meu pare, Pepe, que li deia Pepe, no vagis a Can Donjó a fer el cafè ni a l'altre, perquè hi ha molts mals rumors i si no els vols seguir, te fotran un tiro. I a la nit se van començar a sentir tiros. En el capellà estava amagat en una casa i li van dir no t'has d'amagar, vés-te'n, que a Sant Joan tothom t'estima. I ell se va posar en l'església, aquí, en la primera capella, entrant a la dreta, allà en un racó A la ajunellat. paret de Can Pere. Bueno, donava Sí, la sí, paret de Can sí, Pere. sí, sí. I des del terrat de casa se varen sentir, van anar buscant Grassot, a casa seu, i com pujava cada escaló, com que els escalons de dalt al campanar són de ferro,
se veia unes xispes cada escaló que li tiraven un tiro i ell feia un crit. Tots, cada escaló, cada escaló, cada escaló. Com va ser dalt, se volia tirar de dalt a baix, perquè ja sabia que el matarien. Però no, senyora. El van fer baixar i el van fer córrer camps. Va venir els que els varen pelar, era el famós comitè d'Orriols, que eren antifeixistes, però també eren anti... I van passar pel corredor de casa, com ja havien fet tota la feina, cantant com uns bojos borratxos. Com podeu suposar, hem reculat altra vegada. Sí, perquè jo no hi era encara, Sí. El que explica jo no hi era. No, jo tampoc. Hi era tampoc, Perquè, jo ho sé perquè és un capítol que el meu pare m'havia explicat moltes vegades. Jo també el sé. Com que estan tocant a l'església, Jo l'he vist. ells venien amb l'idea de cremar l'església. De cremar l'església, els del comitè d'Orriols. I el meu pare va sortir amb les pales de pues i va dir, mira, jo, si voleu cremar l'església, cremeu-la. Ara, si cau una mota de pols a sobre el teulat de casa, jo juro que us enfitoro un per un. I llavors el meu pare era jove, fort, i amb una mala llet que tenia, i el meu tio Met, no vegis, no vegis? I no, es van limitar a fotre fusillant en Grassot i el Sant Joaquim. Va, tornem a coses més Home, la alegres. senyora Grassot, abans de Més cap aquí. Sí, no, jo ara el que he notat és quan heu anat parlant aquests dies que provaven aquestes coses, és que les cases tenen molt nom de dona. Sí. I això per què? I quines dones eren No sé, aquestes? a la plaça hi havia Cala Pasquala, com sempre a Cala Pasquala, a Cala Pepita Ricard i l'Emília Ricard, Sí. a Cala Conxita, bueno, era la Conxita, la dona d'en Serrano, a Cala Neus Plana, Planes, la Plana, ella diu Plana, bueno, a Cala Josefa, que jo no sé, vaig Ja el recull, allà, el nene, la Xari, la bueno, Xari, la... a No, Cala, primer la Xari, en Quico, bueno, la Xari, aquí, quan Aquests tots... eren Bueno, vinguts. tots aquests, Aquests eren vinguts a que eren sobrevinguts I aquests. després hi havia a Cala Lola Camila, després hi havia No, la Lola Camila no. La Lola era un la i Lola, la Camila i la era Camila una una altra. altra, era la bueno, l'àvia, mare, Era la l'Ària. mare i la filla. que plorava quan estava Sí. tan tipa. I venia xampany A casa repagat. meu, que en deien a Cal Ocella. A casa meu, Cal Ocella. el meu pare el va comprar en Soler. En Joan Soler, En Joan Soler, el pare de la Pepita que Soler. tenia la llibreria I després hi havia Serrano. Cala Fustina i a Cap Plàcido. Perdona, a Castell se diu Calocella, Cal perquè Ocella. ja s'ho deia, no? S'ho deia. S'ho deia. Jo sempre havia sentit, tu noia d'on tens? Jo, de casa meu. Però no me deien de Cal Tu vas Ocella. heredar, No, jo, a casa meu. Però me deien de Cal Ocella. Però jo, com que Ella me era deia tan Cal Ocella. amiga, Ara, quan deixa que expliqui això de me les dones. deien que era de Calocella. Després hi havia Cala Carlota. Cala Carlota. Sí. A Cala Nuri Mas Ferrer. Després hi havia a Cala Pepita de Cal Gitano, bueno, diguem de Cal Gitano, Sí, ella Cal no era, Però, Ella però no era, jo el que me volia referir és, ves que el Totes llistat, dones. per què la dona tenia aquest paper No tan ho sé. important? Però totes les cases, després a Can Quintín, que la seva dona no me'n recordo, Conxa, la Conxa, En Quintín, sí. la home, Conxa es deia, la Conxa. A mi hi havia amb Vancells, també. Amb Vancells, Em van ser. bueno, la Conxa es deia Conxa. Sí. I després hi havia a Cala Roja, que en deia allà al racó, Can Pau Pizza. Jo anava Perquè a la Roja- Doncs és La normal. Roja perquè tenia els cabells vermells, Vermell. i li deien la Roja. És I el normal. seu fill era Estulo. En Tulo, Hombre, Estulo, Rosa. en Crosa. L'avi, el pare d'en Crosa, aquell que ensenyava bàsquet i que ensenyava... Sí, és normal que portessin nom de dona. Va, Les senyores es quedaven a casa i les trobaves, Jo no sempre sé les per què trobaves a portaven casa. Nom de Perquè dona. no és com ara, que treballen una o l'altra. Era la Mestressa mestressa de de la casa, casa. era el pal de paller de la casa, que portava els nens, que els arreglava, els aportava... Bueno, al col·le ja hi No, anaven al col·le sols. ja hi anàvem. Al col·le ja hi anaven sols, ja me'ls fotien d'allò. I, per exemple, deien, tu vés a Cal Enriqueta, o vés a Cal Maria Hi Martinoy, havia Cal o Xupeto. vés a Cal Xupeto, o vés a Cal Maria. Cal Xupeto era allà... M'entens? Per què? Perquè sabien que la dona sempre estava a casa, o rentant o planxant. Després això va canviar, Fent de va mestressa. fer un tomb, la dona ja als anys 80, 90, allò, i ja va començar a treballar, noves tecnologies, les dones va demostrar que per fer carrera eren bastant superiors als homes,
Molt bé. Com és ara. Molt bé, Pere! Molt bé! No, no, Molt bé. no és per donar orga, Ala, Jo Pere, llegeixo, ala, Pere! Jo llegeixo- Mira, jo llegeixo bastant i veig que les universitats i tot això, les que treuen més bona nota i més d'allò són noies, Vull dir, no, jo no m'invento res, Vull dir, però és així, Va, és Nuri. així, és així. No. De què? No sé. No, estàvem parlant d'això de les dones, però en Pere ho ha aclarit i ja sabem per què Les tenen dones, nom sí. de dones. No, ara jo com que anem complint l'hora que teníem previst i també seria bo que la gent pogués dir la seva, Sí, home, Eh? perquè pregunto. Ja. jo el que us demanaria per torn també és a veure què enyoreu d'aquell Sant Joan d'abans. Què és allò que trobeu a faltar i que... Doncs sí, és veritat. Jo te tinc de Que dir la tot era una família. Sí. Tothom. Tothom era... com se moria algú, tothom hi anava. La meva mare penso que els va vestir tots. Sí. Jo enyoro la plaça, ja t'he dit perquè dic a la plaça d'abans. A casa seu, el seu pare, com es va morir la meva mare, el seu pare va anar a buscar el doctor Galí perquè vingués a casa a la nit amb una gutzi que tenia, Sí, una gutxi amb una vermella. gutzi vermella. Sí, ja me'n recordo. Si te faltava alguna cosa, poc que tancàvem la porta. O Jo que hi sabia havia poc que claus. tancava la porta. Sí, La hi havia meva mare claus. me deixava malalta al llit, perquè sempre tenia Sí, tenia cosetes. constipada, i la seva mare venia de tant en tant. La mama. La Cirbona de la Fustinia Plàcida, la Cirbona, La Cirbona, la mare de Plàcido. Una la Cirbona. Però, Angelina, però la mama, quan va morir la teva mare, te va acompanyar al ball I tant. i a per tot. I te va ensenyar a Sí, rentar. la seva mare, sí, de veritat. Te va No, ensenyar a tot. Jo, tots aquests veïns que ara, si te passa alguna cosa, sí. A veure, també tinc veïns molt bons, perquè a casa en Coig, en Pere i en Emilio, Sí, i home. la Maria Teresa, bueno, per mi són la meva família també. Però trobo a faltar, també. La Camila va fer el refugi allà al menjador. Sí, hi ha un refugi. Un Jo el que refugi. més recordo és que la meva mare era la modista del poble. Ah, sí? Hòstia. Anàvem a cosir Cala Teresa. La meva tia. Que la Teresa fa sol. Totes les noies del poble no Sí, recolzaven. que la Teresa fa sol. tia. I com que no hi havia televisió, no hi havia res, Ara, això ho va ser. I anàvem a fer, cosir, jo anava a sobrefilar pantalons a casa de la seva mare. Sí, parla. A casa de la meva. Sí, ara Sí. Perdona, Josep. La meva mare no me deixava Ai, sortir la a jugar dona. que no hagués sobrefilat un pantaló. Ara en Josep té de parlar. Va, te toca. com que no hi havia ni d'això ni res, les noies solien venir a davant de casa al vespre. Sí. Se sentaven totes allà fora, com que no passava ningú, ni cotxes, ni carros, ni res. Tot el carrer estava ple de cadires i venien tots els nois que festejaven amb les noies. Sí, que us causa. Aprofitaven. Però tu no t'improfitaves. Ai, Jo era petit, no acabes de dir que era petit. No, que encara A no més, si havies jo estava a casa nascut. teva picant la porta. Totes venien allà i, esclar, hi havia unes festasses. A més, en aquest temps, hi havia molts de nois que eren aficionats al cant, cosa que avui dia no sol passar. Tothom corria amb una guitarra, si us en recordeu, tothom cantava i tot això. D'aquests nois que venien amb aquelles noies, cada nit era un concert, sobretot a l'estiu. O sigui, d'allà naixien les caramelles, d'allà naixien els cants de taverna, aquests nois cantaven boleros, cantaven una mica de tot, no se suposa. I en Michael? Els balls d'aquest temps. Te'n recordes en Michael? Ja, i de La passa, dona immòbil, tu. De passa, Sí, hi havia un tinc senyor. El l'orella. senyor Michael. hi havia un senyor pobret que li deien a Michael, Michael. Sí. que se creia, Ja ho heu sentit anomenar, En Pepeta. En Pepeta. El paper té la germà que estava a que França. sabia parlar i cantar rus. Que rus, sí, sí. I fotia uns concerts allà amb uns La dona regals que infant. baixava. No, només cantava una per això, la dona immòbil i punto, perquè, escolta'm, Però espera't, quan era el carrer ple d'arbres, a la nit, La carretera, sí. a la carretera, en aquí on era, a Can Sunyer, hi havia un arbre que era tot Forat, menjat sí. de dins. I aquesta, la Llúcia de Can Cama i unes amigues que eren grans baixaven amb espardenyes i portaven les sabates del Figuerà. Posaven les espardenyes allà i es posaven les sabates. I quan tornaven del ball de Palamós, se posaven altra vegada les espardenyes. Perquè havien d'anar a peus al Figuerà. Sí, clar.
No, el que passa que... Va, Pere. Pere, Hi ha moltes coses que què es enyores? Què enyores? Bueno, hi ha moltes coses que enyoro. Primer de tot enyoro els amics que ja no tinc, això d'entrada. Això és el principal. Després que els temps han canviat d'una manera pràcticament radical, ara tothom va per feina, tothom va d'allò. Abans no hi havia tota aquesta història d'internet i hòstia d'aquestes. Ens fotíem allà al carrer a xerrar, la Maria Martinoy d'allò, a l'estiu, i allà explicaven les batalletes i ja t'explicaven tot, per això que m'ha quedat el record aquest tant del meu pare, que anava a veure l'àvia escolàstica, anava cada dia jo amb el meu tio Ricardo, el meu tio Ricardo m'explicava coses i mentrestant anava a veure l'àvia. Cada diumenge al matí era el ritual, era anar a veure l'àvia, i com hi havia aquells nens, si no sé si us recordeu, de Biafra, Sí. sortien amb una panxa així, i sortien a l'avantguàrdia, i sortien prims, però la panxa d'allò. I l'àvia els hi portava raïms en el diari perquè Ai, s'engreixessin. pobret. Pobret, allò ho recordo. Pobreta. I després me deia, Pere, té 5 cèntims perquè vagin al ball. La cago tena, tu. Sí, ja tinc molts... De l'àvia tinc... Guai, de la meva tia Al Teresa també. cantó de casa teu hi havia en Torrelles i la Clàudia. Sí. I jo, el meu pare me deia, Nuri, vés el diumenge, vés a buscar un litre de vi. I anava allà i la Clàudia me deia, la Clàudia me deia, Nuri, no, tu te quedaràs. Era un matrimoni gran que no tenien fills. No te'n La vas... Maria Martinoy. Sí, no te'n vas sense dinar, I volien que dinés jo amb ells dos. I jo, com que la meva mare cada diumenge feia arròs, ja n'estava tipa. I allà amb la Clàudia, que tenia unes gerres així plenes de carn amb greix, que ho guardaven, ho guisava molt bé i m'anava a casa. Mama, que ja la Clàudia ja he dinat amb en Torrelles. Sí. Sí. Aquesta que tu dius, la Clàudia, a mi me feia l'oració. Ai, no, la meva germana també. Me també. deia l'oració, perquè diu que estava enneigada. Enneigada. Sí, I jo... me feia l'oració. Jo, això sí que me'n recordo que me feia. Jo no hi vaig anar mai a dir l'oració. Però jo deia, mama, on aneu amb la Caritat? Diu, anem a Cala Clàudia, que li ha de dir l'oració. Però a mi no m'hi van portar mai. I el que també enyoro és això que diu del carrer de la plaça. Des de petita ja estava forrada d'espanya. No tenia gelos, perquè la mama ens feia el vestit a totes dues del mateix color, però com que es portaven 4 anys i mig, per exemple, amb una el feia cordat a davant i l'altra darrere, i la meva germana tenia gelos i se'ls girava. Se'l posava del costat que jo el tenia. Bueno, mira, jo no vaig ser mai gelosa i encara no ho he sigut ni ho seré. Mai. Avui m'ha visitat una noia que m'ha recordat una cosa que m'ha fet molta gràcia. Allà on és la plaça de Sant Gomercingo, havia sigut un dels pagesos més grossos de Sant Joan, que se'n deia Can Displàs. És que no entenc perquè ara en diuen el Mas Oliver. Mas Oliver. Si era Can Displàs. No. A Cal Isaac. Cal Isaac. Amb 10 cèntims anàvem allà i l'avi Isaac deixava el dinar i anava aquí un tià. Sí, que era jo que ho explicava. Això, i ens donava una magrana. Magrana, sí, tenia. I després s'ho van polir tot. Tenien la Pineda dels Burros, tenien... Molí de Vent. Allà van muntar el Càmping La Coma. El Càmping La Coma. I en una nit s'ho va polir tot. Home, tampoc una nit no, Ah, Josep. M'ha fet recordar que jo, com era jovenet, anava a Can Displàs, perquè la Marina i l'Aurora fugien a casa. Sí, home. Quan mataven al port, me deien, vés a Can Displàs. Sí. A Cal Isaac. Cal Isaac. Em va fer pensar en aquest. El que va arruïnar tot era aquest. Can Displàs. Era Cal Isaac. Allà era una casa... L'avi Isaac i la Dolores. Com cal. Ja ho veieu que és una casa I no és teixidor. I la Dolores Teixidor. Isaac Teixidor. I el que més gràcia me feia és que quan entraves al saló, el primer que entraves, Hòstia. hi havia una bota petita amb un porró a sobre. Sí. I a Cal Isaac tenien Mossos que treballaven per ells, perquè com que era tan gran... Carlos. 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 Com que heu dit... Carlos.
Com que el dit que agafava... Carlos. Pere, com que el dit que agafava el Pinar dels Burros i el Vilavent i tot això, clar, tenia molta feina, no? Bueno, doncs, la gent com passava per allà, tothom, el porró no parava mai. Passava un cap al quart, passava l'altre, passava l'altre, I saps què feia l'Isaac? Com el vi era massa bo, li fotia una patada a la gota perquè quedés una mica agre i jugava més. Però també els que venien llet hi posaven aigua. Perquè verdes. Oh, fa una estona que parlàvem aquí fora, m'has comentat, Nuri, que havies vist el mas de Sant Esteve, a la Fosca, Sí. amb gent visquent allà i vaques i tal. Oi, mos compraven la paella nosaltres. Jo anava a Sant Esteve de la Fosca amb una meva amiga que la seva mare feia la feina en aquells dos homes que eren molts germans. Perquè n'hi havia de Calmalito, l'àvia, era una germana, i hi havia diversos, la Paquita Roig, aquestes, I eren molts germans, però allà hi vivien dos homes solters. I tenien de Sant Esteve. Tenien dues vaques, tenien moltes vaques, moltes. Moltes vaques I tenien. què portaven les vaques al coll? Una esquella. Una campana. Portaven una fusta. Una campana. No, una fusta. Portaven una fusta perquè no s'estimbessin a baix. Però s'estimaven, Bueno, tot i així... Bueno, perquè entraves en el castell, que jo hi anava amb la meva amiga, la Mercè, que la seva mare els hi feia la feina, i aquí hi havia les corts, i de cara al mar, després hi havia la vivienda, I aquesta, la mare de la Mercè Mola, sempre, esclar, anava i venia de la Fosca, pels caminets aquells, per Crispí. I resulta que hi va haver un home, que es va trobar amb aquesta dona moltes vegades, i la dona ho va tenir gelos, se'n va enterar que es parlaven, però no hi havia res, Li va fotre una palissa i es va amagar la mare de la xica. Sí, ja ho sé. Ja ho sé qui és. La va agafar i li va fotre una palissa i aquell home era tan bon home, el pare, era un tros de pa. Doncs, bueno, després tot això ha canviat tant perquè a baix hi havia els bevedors de les vaques i tot allò pasturaven i ja et dic, el castell... Sí, home, era una casa paisal. Jo hi entrava com res, Sí. allà al castell de Sant Esteve. Molt bé, doncs... Ni em fa il·lusió d'anar-hi, ara com ho veig tan trist. Algú d'aquí que sap parlar més. Sí, jo crec que ara, després d'haver escoltat aquesta lliçó d'antropologia local, potser seria el moment d'afegir els que es vegin en cort i tinguin alguna cosa per... Aviam, permets fer una pregunta I tant. al públic? Hi ha molta gent. En el públic? Aviam si algú sap dir-me què eren les paques. Les què? Les paques. Jo sí que sé els del públic. Una paca. Com érem escolans, que jo vaig estar fent com el meu cosí 7 o 8 anys, sempre es tocava la campaneta. Però per Setmana Santa, com que hi havia recolliment i d'allò, hi havia dos fustes així, lligades amb un cordí, com unes castanyoles, i es tocaven les paques. La paca. Allò eren les paques. Les paques. No, paques. La traca eren els Eren coets. fustes. La fusta. Les paques. Això era per matar jueus. Mataven els jueus. Mata jueus. Sí. Les Bueno, paques. també paques se deien allò. Una paca. I aquesta setmana una barca n'ha agafat una. Perquè es veu que amb aquestes riarades que hi va Clar, tu haver, diràs, se m'han portat hi tot. va haver uns que són amics meus, que tenen una barca, han agafat una paca d'aquestes. Aquests que vagin anar... De contrabandistes. No, de palla, De paca. De paca. palla. Pensava que era una paca I allò de la Margarita Podria Cerezo, era plena de tabac i van dir que era de... Sí, explica-lo del pa. Can Ricardo, Era una paca plena de drogues.
No, perquè havia parlat amb l'amo que la va trobar. I quan has cobrat? Això, abans, els pagesos que tenien farina pastaven a casa seva i després portaven a Can Ricardo, que hi havia daunis, a coure el pa. Sí. Però uns pans per tota la setmana, així. I cadascú hi posava una ametlla, una clova de nou, una pedra. Tothom tenia la seva senyal, perquè així tothom tenia el pa que havia pastat. I en el corredor de casa meva, en la plaça hi havia molts de nens que jugaven, i ja us he dit, el pa era de farro i aquest era pa bo. Sempre pujava la Marina de Calisà, que venia de buscar el pa, així, amb el pa aquí sota, que no el podia ni acabar d'agafar de tan gros que era, i aquells nens miraven aquell pa. Pues la Pugentell, la mare de l'Antonio, la Margarita Cerezo, l'Antonio Pugentell, doncs se va jaure allà al pedrís d'allà a casa terra i ja l'esperava. I com va passar aquesta dona, com que anava ben distreta la Marina, amb el pa, li fuma estirar del pa i s'arrenca a córrer, i la Marina darrere, porta això lladre, que això és meu. Mira, els meus fills estan malalts i es moren de gana. Vivien allà aquell corredor de davant la meva peluqueria, hi havia aquell portal. On era la teva peluqueria? Li fot un cop de porta allà i el pa se'l van menjar. I ja va estar. Molt bé, va, deixem a la gent que digui alguna, va, qui s'anima? Ara ve aquell moment que tothom té vergonya. Va. Va, jo us n'explico una per trencar el gel, val? Que me l'explicaven a casa. Quan parlàvem d'allò dels menjars i tal, sempre explicaven una anècdota molt bona, que en Martí, el germà del meu pare, del meu tio, va anar a fer la mili a Lleida, a la Seu d'Urgell, i quan va tornar de la mili va portar una llauna molt curiosa que la van tenir a casa fins que va arribar a la festa major. I quan va arribar a la festa major la van obrir cerimonialment i se la van repartir equitativament, i jo crec que faria molta gràcia a la gent si diguéssim que la llauna era de pinya amb almíbar. Que és ara la cosa més barata que hi ha al mercat. Una cosa que també és una cosa. Com que el meu pare anava al Figuerà a afaitar els pagesos, sempre portava fruita i coses. I al temps de les figues portava. I a dalt del terrat tenia uns canats i posava figues i s'assecaven. I després de Can Ricardo portava aquells caixons i els posava ben posats i els posava així com si fossin aquelles que venien a Can Ricardo. Sí. Bueno, el meu pare el va posar dalt d'un armari i va dir, ara aquestes figues els obrirem aquest caixó per anar dalt. I, noi... Rellinyós. Sí, les rates. Les dues rates. Com va dir el papa que agafava el caixó era buit. Ja ens havíem menjat totes les figues. Va, qui fica cullerada? Va. Va, Paulina, explica alguna de la Royal, hòstia. Explica alguna de la Royal. Espera, que allà... Va, Maria, Maria, va. Quan heu parlat de Caladet, de Gaspar i de tot això, vull dir, jo, com soc filla de pagès, sé doncs, que l'any 37, en plena guerra, es va fer un decret que tots els pagesos que feien blat no el podien vendre i si no volien d'anar a portar a la Bisbal al Servicio Nacional del Trigo. Però això era una cosa nacional, I va durar molts anys, fins em penso als anys 60. Llavors allà no els hi donaven diners, no sé si hi havia una part de diners si hi havia excedent, però els hi donaven uns tiquets i amb aquells tiquets havien d'anar a buscar el pa. I posava, vale para 1 quilo de pa, vale para 2 quilos. Llavors a casa concretament anàvem a Cala Madeta, no podíem anar a buscar a algun altre lloc.
i te donaven el pa que fos. I havien de donar, si deia 1 quilo de pa, el pesaven, i potser el pa feia 800 grams, només no, 900. Doncs llavors donaven a torn. Que de tant en tant era un tall de coca i bueno, feliços, no? Doncs això, va durar molts anys així. Però jo penso que no va durar tants anys, perquè nosaltres després treballàvem el blat en el gros i el portàvem al sindicat. Poder sí. El portàvem al sindicat. I després, una part la portàvem a Cala Madeta, que l'avi Ricardo, o sigui, feia la farina i feia el blat i allò. Però això de la Bisbal que en dius, mai el meu pare va portar el blat a la Bisbal. Mai. Bueno, ma pare i el meu tio. Anaven a l'era de Ca l'Anguila. Home, Ca l'Anguila érem amics amb Ca l'Anguila. El que deien, perquè havien de portar net. I llavors anaven amb un carro a la Bisbal. Doncs jo no me'n recordo pas. Allà on hi ha ara, el servei on hi ha agricultura. Existia poder sí. Un moment, que no ha acabat, un segon. Ho sabeu, allà on hi ha agricultura de la Bisbal, que és a la carretera de Calonja? Doncs aquell edifici, que hi ha uns silos, i si busqueu per internet, veureu que els silos d'aquest tipus de construcció n'hi ha per tot Espanya, si busqueu silos és com un model, doncs allà era allà on anava a portar el blat, que jo li havia anat a acompanyar a vegades. I la llei aquesta, si després va ser més flexible o no ho sé, perquè a casa es van dedicar a l'horta, no ho sé, però volir-se això en papers ha sigut molt cap aquí. Em penso que fins als anys 60 ha durat... Jo crec que no, No sé, jo no. I doncs això, ara anàvem a portar allà. Que ha existit, sí, però que jo no me'n recordo ni que teníem de blat, Moltes gràcies per la participació. Molt bé, Maria, perquè la Maria fa molt. Qui més? És la nostra, sí. Més jove que jo, la Maria és. Sí, Maria, que és més jove? Sí. Quin any és, Maria? No sé, jo del 47, ella deu ser del 45. Però més jove. Molt bé, doncs. El 49. Allà baix. Ja no hi era, Ja no hi era. Però m'agrada sentir aquestes vivències, aquestes relacions tan autèntiques que teniu a la vostra joventut durant la guerra i després de la guerra, i quan Sant Joan era municipi i després. I avui, a Sant Joan Florit, evidentment amb una altra generació, o amb 2 generacions després, també és una mostra de relacions molt autèntiques, molt diferents, molt particulars de Sant Joan, que no es donen en altres llocs. De veïns que obren casa seva i que deixen els seus espais perquè a la resta hi puguin entrar, de veïns que col·laboren entre ells per fer unes exposicions o unes catifles. Les relacions de Sant Joan no són les que vosaltres teníeu, però segueixen sent autèntiques. Els nens segueixen jugant a la plaça i poden anar pel carrer Major fins a la punta de baix de tot i tornar cap aquí. O sigui, d'aquell Sant Joan, nosaltres també n'hem anat una part i hi som. Gràcies. I a vosaltres us haurà d'agrair, vosaltres deixem, però tu fas la feina, o vosaltres feu la feina. Ara Marc s'ha escapat i allà darrere hi ha en Carlos i, sisplau, En Carlos. si pot fer 3 passes. En Marc no el veig. A mi que m'heu vist tot el dia. Carlos, agraïu-la. I que reuneix setmana rere setmana la que fa de motor perquè aquesta autenticitat, aquest Sant Joan tan autèntic que tenim i que ens l'estimeu tant, encara hi sigui, encara bategui, i encara tingui tot aquest ritme que avui veiem en els carrers que estan plens de gent. Gràcies a ells. Noi, que jo del primer dia que soc sòcia. Va, I viu a Palamós. I visc a Palamós de quan tenia 23 anys i pago encara. Però és de Sant Joan. a veure. Bueno, feta la... Mari, un moment. Sí. Les gràcies els hem de donar a nosaltres, que no ens cansem, de donar-los a tots els veïns, que és qui fa el Sant Joan Florit. Perquè
sí que dinamitzem i anem a tocar portes i anem a demanar, però la sorpresa ens l'emportem nosaltres cada any, perquè no sabem què sortirà de les cases. I veure els veïns de la manera que es relacionen aquest dia emociona. És diferent que tot l'any. I gràcies també a Clau de Volta per participar una altra vegada en l'activitat de l'associació de veïns i aquesta tertúlia. Sembla, perquè en realitat el que hem fet ha sigut una transmissió de coneixements, en aquest cas de records, i això també és, i Clau de Volta amb això té un paper important, és patrimoni immaterial. Quan hem començat la xerrada, o abans de començar-la, en Gavi i els seus companys d'associació s'estaven fotografiant aquesta pedra per intentar esbrinar d'on venia, de qui era i tal. Aquesta pedra estarà aquí durant molts anys, però nosaltres marxarem. Llavors, si no expliquem tot el que sabem, el que és probable és que no passi allò que expliquem que passava a la vora del foc abans, en què la gent, de pares a fills, s'anaven explicant les coses i moltes tenien una continuïtat, com la que estàveu comentant ara, d'establir vincles entre la gent d'un poble. El que fa un poble no és les cases ni el terme municipal, sinó la relació que hi ha entre les persones. D'acord? Per tant, en veu de l'associació, el que sí us dic és que tots els que tingueu coses per explicar, ells tenen orelles per escoltar. Per tant, abans de que sigui tard, feu el favor d'explicar-ho, perquè si no ens n'oblidarem. D'acord? I l'aplaudiment més fort per qui ha de ser? Per a ells. Molt bé.